El Consell de Ministres ha aprovat també aquesta tarda el decret per evitar el col·lapse dels jutjats quan arribi el desconfinament, que no agrada a molts dels col·lectius implicats. Una de les principals queixes és que habilita les tardes per fer judicis i que el mes d'agost també sigui hàbil. El decret dona prioritat als casos derivats de la Covid, com ara els ERTOs. El govern català s'ha sumat a les crítiques lamentant que no s'aposti més per la mediació en casos de família i habitatge per evitar judicis i guanyar temps. La Generalitat voldria que s'apliqués el model aprovat a Catalunya el mes de març amb un intent de mediació mínim abans d'arribar al jutge. Esther Capella, la consellera, critica també la falta de diàleg amb el govern espanyol. Una oportunitat perduda de buscar fórmules alternatives a la judicialització de les diferències. Els jutjats són lents en els seus procediments perquè el procés és lent, costen molts diners a les persones afectades